Soc la Super Laia, la defensora dels drets dels infants. Uau! El que m'ha passat! Feia molts dies que buscava el dret a treballar aquest any, però no em venia la inspiració. Així que vaig decidir viatjar a un altre país. Potser això m'ajudaria a veure quines coses podíem fer diferents, oi? Però la realitat és que la diferència és com nosaltres mirem el nostre entorn. El que vaig fer és el mateix que heu fet vosaltres. Mira a casa nostra, als nostres barris i districtes. Però mentre feia això, em vaig adonar que com més coses revisava, més aviat les oblidava. No us passa de vegades que quan llegiu o estudieu molt us n'oblideu ràpidament? A mi sí. Va ser molt estrany i aleshores vaig pensar a enviar-vos pistes perquè m'ajudéssiu a recordar per què faig el que faig i per què m'encanta fer-ho. Amb la vostra postal ho he vist tot clar. El dret aquest any està en tots els vostres drets. Podríem dir que aquest dret és un dret transversal. El dret al benestar. Durant la gincana dels drets dels infants heu pogut veure com, a través dels altres drets, podem fixar-nos en el dret del benestar dels infants. He buscat al diccionari què vol dir el benestar i ho defineix així. Situació d'una societat en què les persones i els grups que la formen tenen cobertes les necessitats bàsiques, gaudeixen de les mateixes possibilitats de desenvolupament personal i no estan subjectes a discriminació. O sigui, imagineu Barcelona com un lloc on tots els nens i les nenes, com vosaltres, teniu tot el que necessiteu per ser feliços i créixer sans. Un lloc on teniu menjar equilibrat a taula cada dia, teniu una llar acollidora per sentir-vos estimats i estimades. Aneu a l'escola i teniu l'oportunitat d'aprendre coses noves cada dia. Teniu l'oportunitat també de perseguir els vostres somnis i convertir-vos en el que vulgueu ser de grans. Mestres, artistes, esportistes, tot el que us inspiri. Aquest és el benestar. Un món on tots els nens i les nenes de Barcelona tenen les mateixes oportunitats per créixer, aprendre, jugar i ser feliços i felices. Un món on tothom se sent important i té l'oportunitat de brillar amb llum pròpia. Ara us proposo un nou repte: identificar quines de les coses observades afavoreixen el benestar dels infants dins del vostre barri i descobrir qui té la responsabilitat de dur a terme millores per garantir el benestar. Fins aviat!